Hola, sóc l'Elisabet Puigdollers, sóc la cocreadora de la consultoria Obliques i en aquesta píndola parlarem sobre com fer l'anàlisi del context i el disseny d'un projecte amb l'enfocament de gènere i basat en drets humans. Si recupereu la píndola anterior, podreu conèixer què són l'enfocament de gènere i què són l'enfocament basat en drets humans. Comencem per l'anàlisi del context. Sovint, quan volem tirar endavant un projecte, passem molt de pressa l'anàlisi del context i és imprescindible fer-la a fons. Per fer una bona anàlisi del context amb enfocament de gènere i basat en drets humans, primer analitzarem quin és el dret vulnerat, després qui són les titularitats, seguirem amb el mapa d'actors, farem una anàlisi de gènere interseccional i, per últim, tenim un calaix de sastre amb altres preguntes que ens hem de fer. Quan comencem aquest anàlisi del context, anem a mirar quin és el dret que s'ha vulnerat, perquè el nostre objectiu és defensar, protegir i garantir els drets humans. Llavors, per fer-ho, podem analitzar diferents dimensions de com es vulnera un dret. Podem mirar si s'ha vulnerat per manca d'accessibilitat, per manca de qualitat, per manca d'accessibilitat, per manca d'acceptabilitat, si culturalment no acceptem com se'ns està oferint aquell servei, no?, o aquelles infraestructures, per manca de sostenibilitat i de participació. Per veure quin dret humà s'ha vulnerat, hem de fer ús i buscar totes aquelles normatives, tant internacionals, nacionals i locals, que tenim al nostre abast i que ens protegeixen i ens garanteixen els nostres drets, no? Llavors, tenim la sort de tenir tota una normativa internacional que ens dona la legitimitat per tirar endavant un projecte on anem a defensar drets. Qui defensarà aquests drets? Aquí ja passem a l'anàlisi de les titularitats. Tenim, per una banda, les persones titulars de drets, que són totes aquelles persones que tenim reconeguts els drets humans, és a dir, tota la humanitat, i que som les persones que tirarem endavant les campanyes per reivindicar els nostres propis drets. Ja no parlem de persones beneficiàries de l'actuació d'una entitat, sinó que parlem de persones titulars de drets, són subjectes actius, subjectes que estan empoderats políticament per defensar els seus drets. Les entitats serem les titulars de responsabilitats. Som tots aquells actors privats, empreses, entitats, ONGs, cooperatives, mitjans de comunicació, que tenim la responsabilitat d'assegurar que els drets humans s'estan respectant. A les entitats ens posarem de la mà de les persones titulars de drets i tirarem endavant una campanya o un projecte. I a qui li exigirem que garanteixi i protegeixi els drets humans són els titulars d'obligacions, que són l'Estat i les administracions públiques, que són aquelles institucions que han signat aquests acords internacionals i que estan obligades a complir amb els drets humans. Per tant, nosaltres el que els farem veure a les institucions és que han de protegir, garantir i defensar els drets humans de les titulars de drets. Tot seguit farem un mapa d'actors, el farem al màxim detall que puguem i analitzarem, per una banda, el grau d'influència d'aquests actors i, per l'altra banda, analitzarem l'afinitat amb aquesta causa, no? Si són opositors, si són neutrals o si són aliats. Un cop tinguem fet aquest mapa d'actors, traçarem la nostra estratègia d'incidència política. Tot seguit, cal que fem una anàlisi de gènere interseccional ben fet i a fons. Per fer aquesta anàlisi de gènere ens hem de fer preguntes de l'estil quina és la situació de la desigualtat de gènere al territori on volem defensar el dret? Quins valors culturals estan sostenint aquestes desigualtats de gènere o qualsevol altra relació injusta de poder? Com afecten aquestes relacions de poder a les titulars de drets amb qui estem treballant? És a dir, internament, com es reprodueixen aquestes relacions de poder? I com impacten totes aquestes relacions de gènere i relacions de poder en el dret que volem defensar i en la campanya que volem fer? Un cop tenim una anàlisi de gènere ben fet, i per fer-ho el millor és comptar amb la veu de les persones titulars de drets, seguirem amb tot un seguit d'altres preguntes que hem dit abans, que és aquest calaix de sastre, que ens ajudaran a contextualitzar millor la nostra intervenció.
Aquí ens podem fer preguntes com en quin context social, econòmic i polític estem desenvolupant la nostra campanya, té sentit fer-ho ara, és el moment idoni, aconseguirem guanyar o no en aquest context, quins recursos, capacitats i poder d'incidir tenim, quin poder tenen els nostres adversaris, quins riscos legals, vitals, correrem tirant endavant aquest projecte, com comunicarem el projecte i com garantirem l'accés a la informació a tot el procés i a totes les persones titulars de drets? Aquestes són algunes de les preguntes, entre d'altres. Amb aquests 5 apartats podríem dir que tenim una anàlisi del context ben feta i ara sí que podríem passar a dissenyar el nostre projecte. Quan dissenyem un projecte, sovint ens motivem pensant les activitats que farem. Ens emocionem pensant un cicle de xerrades, una acció al carrer, però hem de saber que per definir bé unes accions, abans hem de començar definint els objectius. Quan formulem amb enfocament de gènere i basat en drets humans, intentem formular només un objectiu general que l'escrivim en clau de dret i en perspectiva de gènere. Posem un exemple. El nostre objectiu general seria garantir el dret a l'avortament de les dones i noies de la província de Lleida. Després, podem pensar-ne un parell de més específics, on clarifiquem quines dimensions d'aquest dret són les que treballarem. Per exemple, volem millorar la disponibilitat, l'accés i la qualitat de l'atenció a la interrupció voluntària de l'embaràs a la província de Lleida des d'una concepció participativa, intercultural i feminista. És a dir, clarifiquem quines dimensions i aprofundim més en l'enfocament de gènere. Un cop tenim els objectius, encara no ens llancem a pensar les activitats, sinó que pensem els resultats esperats, que és tot allò que volem obtenir. Per tant, els resultats els definim en relació als objectius específics. Seguint amb el nostre exemple, un resultat esperat podria ser: l'administració pública garanteix personal sanitari suficient de forma sostenible en el temps i amb la formació adequada per dur a terme aquestes interrupcions voluntàries de l'embaràs en centres públics a la província de Lleida. A continuació, hem de pensar com medirem si això s'ha assolit. És a dir, passem a la fase de disseny d'indicadors i de les seves fonts de verificació. Aquesta part és extremadament rellevant, perquè sovint hem considerat que pensar indicadors era una feina tècnica on l'important era tenir-ne molts i molt variats. Però nosaltres creiem que és millor tenir-ne pocs, però tenir clar què volem avaluar i per què ho volem avaluar. La definició d'indicadors en realitat és una acció política, no tècnica, perquè va estretament lligat en com entenem la transformació social a la nostra entitat. És a dir, tot allò que no avaluem o que no té indicador és allò que per nosaltres no és prou rellevant. No és el mateix que ens conformem amb avaluar si hi ha hagut participació paritària entre dones i homes en un debat o si aquesta participació ha estat de qualitat, si les veus de les dones no s'han silenciat, si s'han generat les condicions prèvies perquè tothom hi pogués participar, etc. Per això cal que pensem els indicadors amb clau de gènere seguint el nostre enfocament, no? De gènere i basat en drets humans. Això comporta que quan creem els indicadors ho fem de la mà de les persones titulars de drets, perquè són elles les qui saben què volen assolir i què entenen elles per un objectiu assolit. En el cas que estem treballant, podríem pensar que un indicador que ens ajudaria a veure que hem complert el nostre resultat esperat seria, per exemple, l'Hospital de Lleida compta amb un equip fixe per dur a terme les interrupcions voluntàries de l'embaràs. Però un altre indicador també podria ser un 10% del personal sanitari objector de consciència de la província de Lleida assisteix a un curs sobre drets sexuals i reproductius. Com veieu, depenent de l'indicador que fixem, el projecte canviarà radicalment, ja que amb el primer indicador pensarem un tipus d'accions més enfocades a fer pressió a la Generalitat, però si optem per l'altre indicador, dirigirem les nostres accions al personal sanitari objector. Per tant, les activitats cal que les pensem sempre al final, perquè varien molt depenent de com definim els nostres resultats esperats i els nostres indicadors. Un cop ja hem analitzat el context i hem dissenyat el projecte, sempre de la mà de les persones titulars de drets,
ha arribat el moment d'implementar-lo i de fer-ne un seguiment constant. Quan parlem d'implementació, també parlem de seguiment. No deixem l'avaluació pel final, sinó que la fem constantment i en un diàleg sostenible amb les persones titulars de drets. Fem una pinzellada breu de com implementaríem. Quan implementem, hauríem de tenir en compte la participació, la comunicació i les cures. Per una banda, la participació. Com que treballem des de l'enfocament de gènere basat en drets humans, qui està al centre són les persones titulars de drets, que són subjectes actius en tots els nostres projectes. Llavors, cal que establim mecanismes de participació que siguin democràtics i igualitaris i que garanteixin que les persones titulars de drets, i en especial els col·lectius en situació de major vulnerabilitat, siguin actius i subjectes totalment partícips i actius de tots els processos del nostre projecte. Pel que fa a les cures, hem de tenir establerts també mecanismes al llarg de tot el procés, des de l'anàlisi del context fins a l'avaluació, per garantir que serem serà tot un procés curós i acompanyat i on tindrem mecanismes per resoldre qualsevol tipus de conflicte. I per últim, la comunicació. No només la comunicació externa, que és imprescindible, sinó tota la comunicació interna serà transparent i serà accessible per a tothom de forma equitativa. I per últim, arribaríem a la fase de l'avaluació. L'avaluació que durem a terme de forma continuada, no? Que serà el seguiment, però quan ja hem acabat el projecte, aquesta avaluació serà on agafarem tots aquests indicadors que hem creat i els analitzarem per adonar-nos, mitjançant les fonts de verificació, si hem assolit els objectius que perseguíem. I ho farem també fent-nos preguntes a partir de l'enfoc de gènere i basat en drets humans. Bé, fins aquí aquesta píndola. Espero que us hagi agradat. Si necessiteu més informació, podeu contactar-nos a Obliqües i a l'Institut Català de les Dones. Moltes gràcies.